aquí, Ricard. Bona tarda, Xavi. Bona tarda. El Barça tenia el partit a la butxaca, havia fet un dels millors partits, jo crec, de la temporada. Clar, això com expliques que en mitja hora l'equip caigui així, però és que no tingui ni un moment de tornar a aixecar-se? És a dir, és mitja hora de caiguda en picat amb jugadors amb experiència. O sigui, més enllà de com ho pots explicar, que no sé si ho pots explicar, si et preocupa, perquè és que ha estat una caiguda en picat. Sí, realment avui estic molt trist, decepcionat, perquè hem viscut pràcticament les dues cares de la moneda en un partit. Partit brillant per mi, molt satisfet al descans. Hem estat pressionant molt bé, hem dominat el Girona, que és difícil, ells tenen moltes coses i els hem minimitzat moltíssim fins al minut 60, però bé, a partir de llavors penso que és el resum de la temporada. La falta d'efectivitat ens mata, aquest any ens ha matat. No sé quantes haurem generat, no he vist les estadístiques, però arribem a l'àrea amb una facilitat i ens falta la presa de decisió, estar molt més efectius, molt més contundents, això ens ha matat en molts partits. I després errors puntuals que tens el partit dominadíssim i bé, errors flagrants que no corresponen a aquest nivell ni de jugadors ni de club. Per tant, ens ha matat tota la temporada, hem de millorar moltíssim, sobretot a nivell mental, perquè qualsevol cop dur ens costa massa car. Això és el que penso, no? Hem de millorar moltíssim. Evidentment és un cop dur avui, però queden 4 partits i bé, el camí, vull pensar que el positiu s'ha d'allargar més. S'ha d'allargar més, evidentment les coses negatives pesen molt perquè perds partits, però tinc la sensació que regalem els partits, és que els regalem. Quan fas un resum de la temporada, això ens ha passat als 2 partits del Madrid, als 2 del Girona, el dia del París, doncs així és molt difícil competir, hem de millorar moltíssim. Pensant en positiu, vull pensar que això és part de la immaduresa de molts futbolistes, de que necessiten fallar per millorar, però bé, avui estic molt trist, molt decepcionat, perquè preparem molt bé els partits, els dominem, generem moltíssimes ocasions com per fer un partidàs avui i per marcar molts més gols i al final se te'n van perquè els regales tu. Marta. Hola, Xavi, Marta Ramon, en directe al Barça Juga RAC1. A la prèvia parlàvem de revenja futbolística, recordaves les sensacions que t'havia deixat el partit de la primera volta, acaben tots dos amb marcadors idèntics. Quin et fa més mal o de quin surts més decebut? Jo d'aquest, perquè al final ets tan superior durant una hora, no va ser així a Montjuïc. Sí que és veritat que vam dominar més que ells, però va ser un partit més aviat igualat, no? Però avui és un partit amb un domini absolut. Ho hem fet molt bé durant una hora, però si haguéssim fet l'1-3 hagués canviat totalment la pel·lícula, però no el fas i a sobre els hi regales els 3 gols, els hem regalat. Són errors nostres, 2 de rebutjos que no els orientem i un doncs que és una sessió enrere que és un error. Per tant, regalem el partit. Adrià Alvets. Aquí, a la esquerra. Hola Xavi, bona nit. Bona nit. Alvets, director para el carrusel de la serie Moguts de Ser Cataluña. Escenificasteis en su momento, en una rueda de prensa con el presidente, tu continuidad de cara a la próxima temporada. Esta derrota hace que el objetivo de la segunda plaza que tú marcabas hace unos días ya no dependa de vosotros. Mi pregunta es, claro, ahora viendo la cara del presidente aquí fuera, evidentemente era de preocupación, rostro serio, ¿entenderías que se pudiera reabrir el debate sobre tu futuro y tu continuidad? No habrá. No. Elena Condis. Hola Xavi, Hola. Elena Condis, en tiempo de juego de la cadena COPE. ¿Crees que esta situación de regalar partidos, de dominar un encuentro una hora y después desplomarse es reconducible? Sí, totalmente, claro. Claro que es reconducible, es un tema mental también, es un tema de competir mejor. Son errores individuales que dependen también de darles más confianza. Lo intentamos, preparamos muy bien los partidos, situaciones puntuales de errores flagrantes que nos han marcado la temporada. Pienso que es el resumen. Porque la hora que hemos hecho para mí ha sido brillante. Para mí ha sido brillante. Lo que pasa es que el resultado no
no te da para nada la razón, evidentemente, ¿no? Y los últimos 20 minutos no hemos estado al nivel que requiere ser jugador del Barcelona. Es así, es así. Fredo. Buenas tardes, mister. Fredo Martínez, Radio Estadio Onda Cero. ¿Te preocupa que se haga larga de aquí al final de temporada? ¿Y cómo explicas que los jugadores no tengan ese ánimo al final de encerrar al rival? ¿Cómo bajan los brazos? Que es quizás más preocupante, más que perder la forma con la que cae al final el equipo. No, el equipo lo intenta hasta el final, pero creo que hemos perdido el orden después. Evidentemente son golpes muy duros, ¿no? Cuando te ves tan superior al rival y en el marcador te está diciendo que vas perdiendo 4-2, pues no es fácil de digerir, pero sí, hay que recuperar al equipo mentalmente y lo haremos. Hola, mister. ¿Qué tal? Alejandro Segura, Radio Marca. Hablas mucho del aspecto mental. ¿Es el aspecto principal que hay que mejorar de cara a la próxima temporada de este equipo? Gracias. Muchas cosas, competir mejor si tienes el partido controlado en tus manos. Y así lo he vivido en muchas ocasiones esta temporada. Sin ir más lejos, los 4 partidos de los 2 rivales que están por encima nuestro, nosotros hemos sido superiores, pero no se demuestra en el marcador, por lo tanto son errores nuestros. Cuando tienes un partido controlado, los 2 del Madrid, los 2 del Girona, y se te escapan. Pierdes los 4, entonces hay que mejorar mucho. Josep. Hola, Xavi. Buenas tardes. Hola. Josep Capel de Radio Nacional. ¿Entiendes que el aficionado del Barça, aparte de decepcionado, como tú hablabas, llega un momento este final de temporada que incluso está cabreado por las circunstancias, incluso por cómo se ha producido, cómo se está produciendo este final de temporada? Sí, yo soy el primer cabreado, lo entiendo. Yo, antes que entrenador, soy culé y siento este escudo y estoy cabreadísimo hoy. Muy triste, cabreadísimo, pero tenemos que seguir. Son errores nuestros que hay que corregir y minimizar. Esto es el resumen de esta temporada. Gaby. Sí, hola, Gabriel Sanz, de Mundo Deportivo. Has hablado de la inmadurez, entendido la inmadurez de algunos jugadores. ¿Te referías a alguien en concreto? Porque tienes jugadores como Gundogan, como Lewandowski, que son gente con experiencia. No, cuando, por ejemplo, a la falta de efectividad llegamos muy fácil al área. Son situaciones de 3 contra 2, de 3 contra 3, de 2 contra 1, el último pase. Nos falta ser más contundentes en el área y en el área nuestra. Los 2 últimos goles son de no orientar despejes. És així. Xavi, bona tarda a tots. Jo de Girona, Carcassés. Preguntat lògicament pel Girona, en aquest cas, tenint en compte que avui, matemàticament, part de la victòria s'ha classificat per la Champions. Què em voldries fer d'aquest comentari? Si em permets una segona cosa, el partit de l'Eric, si me'l pots valorar també. Bé, de l'Eric ja vaig dir que és un futbolista capaç, per mi, de ser planter del Barça. Per circumstàncies ha acabat jugant al Girona, però per circumstàncies alienes al que jo desitjava aquesta temporada. Després del Girona, doncs, temporada històrica, felicitar-los a Mitchell, a la direcció esportiva, crec que han fet una feina extraordinària, no? I han fet un futbol molt bo, per tant, l'enhorabona al Girona. Buenas noches, Xavi. Jordi Blanco de ESPN. Ha hablado usted de que son errores puntuales en muchos partidos, en varios. ¿No puede llegar a dar la sensación de que su mensaje no cala bien en el vestuario, no llega a todos los jugadores como debería llegar? Porque es evidente que la última media hora lo demuestra. No, sí, el mensaje llega absolutamente. La primera hora todo el mundo ha entendido lo que tenía que hacer, pero situaciones de falta de concentración y de estos errores que nos están pasando factura durante toda la temporada, pues es lo que hay que corregir y minimizar. No puedo explicar nada más. Albert. Sí, hola Xavi. Hola. Albert Hernández de Televisión Española. Me gustaría saber qué mensaje le mandarías a la afición que hoy ve cómo el equipo pierde la segunda posición con el Girona y el Real Madrid se proclama además campeón de Liga y cómo valoras que los blancos al final sí crees que son los justos campeones de esta Liga. Sí, han sido los que más puntos han hecho y felicitar al Real Madrid. A partir de aquí nosotros, a la afición, decirles que nos vamos a dejar la vida y la piel para estos 4 partidos y la temporada que viene para que estén orgullosos del equipo y que podamos competir mucho mejor para luchar por los títulos. Sí, hola Xavi, aquí. Jordi Gil de l'Esport. Estàs parlant de la història que s'està repetint molts partits, que jugueu molt bé, però errors puntuals us condemnen, no? No sé si també et fa treure conclusions sobre que igual potser s'ha de fer una reestructuració més profunda de la plantilla de cara a l'any que ve.
Bé, ara, doncs, evidentment, és temps de planificar la temporada següent. Quan s'acabi la temporada anem parlant amb Deco, amb el Preci, i veurem primer el que podem fer i després el que volem fer. Sí. Laia. Hola, Xavi, Laia Cervelló de The Athletic. Quan el Girona marca el segon gol estàveu més a prop vosaltres de marcar el tercer possiblement que ells de marcar el segon. En aquests moments, fins a quin punt la confiança de la bona dinàmica del Girona durant tota la temporada pot haver marcat, quin paper ha tingut en aquest cas? Gràcies. Sí, ja vaig dir ahir que ells tenen la confiança pels núvols, el gol de Porto és d'una confiança tremenda, lo normal és controlar aquella pilota i s'atreveix a fer una volea de fora de l'àrea i li surt, per tant, ells estaven, ja vaig dir ahir, amb confiança pels núvols, però penso que els hi hem donat nosaltres aquesta oportunitat. L'1-3 i l'1-4 el partit s'ha acabat. Nosaltres estàvem amb un domini total, per tant, no és que no hagis fet l'1-3, és que també regales el 2-2 i el 3-2 i el 4-2. Per tant, són errors nostres. Gràcies, bona tarda.